famílies aquest petit retard, però avui ha sigut d'incidències a l'escola, no fa tant gent, però els fills que no han quedat oberta la classe del moment, doncs no han pogut baixar. Ja veureu que de maneres que és una obra que és ràpida, que ho fan molt i molt bé. No aniré nerviosos per això, perquè una mica de baladesa que estan una mica nerviosos, però ho fan molt i molt bé. Així que gràcies per venir i per la vostra paciència i
tres botons. És la història d'un fuster que no tenia diners. Espero que us agradi. Si us plau, poseu els mòbils al silenci. I no aplaudiu l'espectacle, que l'obra va començar. Endavant, entrar a casa una petita, però si
ben content. Orum, sisplau. Tia, som la reina i el rei, els estem mullant. Endavant, entreu, aquesta és molt petita, però si cabeu estarem contents. Crista, des de fora, la teva casa serà més xica. Hi ha una cosa que no entenc. De quina fusta l'has feta? De fusta de castanyer. Potser això no és una qüestió de vista, sinó de cor. Ens trobo que aquesta casa és feta amb cor. El cor és petit com un punt, però si tu vols cap tota la gent del món. Ja que estaré aquí, Miri, el oncle de Carmelo, que està sol en el món. Una vídua amb el seu fill, sense casa. Un ginetaire sense cabana. Uns nois que han de treballar fora. El avi Joan. Un dia tinc una criada, un bufó trist. Me pensava que era un bon rei. Mira quan parlem de la seva que era molt reial. Quan parlem la tempesta tindrem 12 anys. Tu ets un bon fuster. I encara no t'adorarem, però també m'ocuparem fins a encerclar. La reina i el rei van complir les promeses. El seu matiner prendre casa amb ella. Al cap de poc temps, el Jesús es va casar amb la Lídia. Per jugar, els nens feien servir la caseta en rodes. Allí s'hi tots els barrets del poble. I si per tornar un gat i volia entrar, també hi havia fet per a ell. Ho han fet, ja ho heu vist estupendament bé. Una altra vegada, dir-vos moltes gràcies també a vosaltres per tota l'ajuda que els heu ofert a ells i per els vestits i tot això. D'acord? Moltes gràcies a tots. No,
malament, però encara no han arribat, Acabem de treballar una miqueta, però igualment per tots vosaltres, moltes gràcies, ha sigut un plaer compartir amb vosaltres aquests dos cursos i bé, doncs això, només agrair-vos també la vostra paciència amb mi i la vostra paciència amb els vostres fills, filles, nets, netes, etc. I de l'ajuda que els oferiu. És d'agrair. Moltes gràcies, al final fareu plorar. No voldria, perquè soc jo bastant vergonyosa, bastant tímida també, que ho sembli, i aquestes coses em posen una mica nerviosa. Molt dolç. Moltes gràcies.